Enguany, Rebellion fa 40 anys des del seu naixement. Per celebrar aquest aniversari, el grup va oferir un concert al Centre Cultural de Cardedeu dissabte passat. No han estat 40 anys de continuïtat, entre mig hi ha hagut una pausa de 20 anys fins que van reaparèixer el 1992. Reprès el fil musical, ja als 90, els 5 membres del grup seguien sent els mateixos que en origen. El cardedeuenc Josep Maria Riera, a més d'Àngel Aromí, Manuel Pérez, Vicenç Pascual i Octavi Vives. Més endavant, els dos últims deixen la formació i s'incorpora Eduard Pérez. També van convidar diferents músics per compartir l'escenari. Entre ells hi havia el músic local Enric Illa, en Xavi Fort, Àlex Martínez i Josep Sabrià. Amb 40 anys més a les espatlles, com a grup, van voler compartir amb el públic de Cardedeu temes com Knocking on Heaven's Door.